avui esperem que sigui un dia amb molta venda, que la gent s'animi, que disfruti de la jornada de Sant Jordi, tant a la botiga com aquí a la plaça Octavià, a la parada, que la gent disfruti, que compri, que miri llibres, que gaudeixi de la diada. A més, avui fa, doncs, de moment el dia s'aguanta, perquè hem tingut ahir que era un dia de pluja i avui el dia s'aguanta, per tant, s'agraeix aquest bon temps i, per tant, esperem que hi hagi molta animació, que de fet ja està animat ara de bon matí, o sigui que esperem que la cosa continuï. Mira, nosaltres hem organitzat signatures de diversos autors tant al matí com a la tarda. Un d'ells, per exemple, és el Víctor Alexandre, que és un conegut santcugatenc. També tenim el Lluís Feliu, també tenim la Carme Cabús, l'Anna Casamitjana. Vull dir que esperem que tothom que vulgui pugui venir aquí a la parada a signar amb els nostres autors que hem convidat. Sí, tant per nosaltres com a llibreters i que vivim del món del llibre, doncs, i de la cultura, exacte, i de l'ensenyament, doncs, és un dia important perquè podem gaudir d'aquest dia, i també pels nostres clients i per tots els santcugatencs i santcugatenques que poden disfrutar de la diada sense cap problema. Mira, pues esperem amb molta il·lusió estar aquí tot el dia venent molts llibres, creiem que pot ser un dia maco. Si la pluja no ens acompanya, que esperem que no ens acompanyi, jo crec que podem fer un dia de ventes molt, molt fort, i mira, ara mateix això està bastant ple, així que esperem que ara pel matí sigui una miqueta més tranquil, però amb esperances, i per la tarda que sigui la bogeria, que és el que ens agrada, i un dia especial per tots nosaltres i per tots els santcugatencs. Aquest any és un any una mica particular, perquè no tinc cap llibre que pugui dir aquest serà el llibre encara. Jo crec que hi haurà dos o tres, que podria dir l'història d'un piano, el de Xavi Coral, el Joel Dicker també té una novel·la policial nova que també està sortint molt bé, però pot ser qualsevol, pot despegar el Quim Monzó, que també hem venut molts els dies anteriors. El món del llibre és una sorpresa i fins a l'últim segon no sabrem, i més després del que va passar l'any passat amb les ventes, millor no dir res. Doncs ha començat molt bé, així comencem amb un dia assolellat i amb ganes de vendre molts llibres i aprofitar aquesta gran diada que és Sant Jordi. Així a primera hora estem venent llibres sobretot per els avis i les àvies que han a buscar els llibres pels seus nets, i després també hi ha persones, vull dir, adults de novel·la més adulta que estan buscant també llibres, com per exemple un llibre de Ramon Gené, de Històries d'un piano, que és una novetat d'aquest any i que tenim ganes així de transmetre la literatura a tots els públics. Els nens encara volen llegir molt. Poder gaudir, poder aprofundir de la lectura és un gran plaer, i sempre acompanyada dels pares, mares o famílies que vulguin, és fantàstic. Sí, molt contents d'estar aquí, i és molt maco quan veus els ulls dels nens buscant i rebuscant, o de qualsevol persona. Que tingueu bona diada, des d'aquí el Pati de Llibres us esperem, i que gaudiu molt d'aquest dia, que és preciós. Bon Sant Jordi. Trenta petons, el dia és més dolç. Si estàs a la vora on estàs com un Ferrero Rocher, i encara em pregunto per què. Fer-te petons, tu em dones raons. Si em mires així, em faré il·lusions i no hi ha marxa enrere. Avui hem treballat la rosa, treballem amb roses d'un metre de tija, literalment té un metre de tija, i també el botó és molt més gran. És un producte molt premium perquè apostem per la qualitat de producte i l'artesania. Llavors, cadascuna de les roses les treballem totalment de forma artesana i sense cap tipus de plàstic. Molt, molt contentes, molt contentes d'estar aquí. També hem preparat coquedames de forma també artesanals, rosers. També ara muntarem un fotocall per crear una experiència floral Sant Jordi única, perquè pugueu venir a fer-vos fotografies. El muntarem amb moltes roses. Doncs hem organitzat una petita mostra de lo que tenim a la botiga del museu, i tenim una miqueta de còmics de tot material. Tenim còmics infantils, tenim una mica de novel·la europea, una mica de tot. I estem oferint aquest producte avui en dia. La veritat és que fins ara han estat molt interessats, i ben de prop han començat a mirar totes les coses, i està molt guai, no? Els nens es fixen molt, han vingut col·legis, o sigui que per ara molt bé, molt bé. Exacte, estarem fins a les 8 de la tarda oferint còmics, explicant les coses que vulguin saber del Museu del Còmic, i per això estem aquí. Era Barcelona, el nom del món.
Però baixant el cap em dius, avui fem poc si res. Bueno, hem muntat la paradeta, com cada any, aquí davant del monestir. A més, també tenim la botiga oberta, al carrer Sant Medí. I res, hem portat el típic, llibres, novel·les, còmics, també, mangas. Per la gran majoria, sí. I a més, venen ara d'excursió als col·les i estan mirant ara els llibres que li agraden, sobretot còmic i manga. Estan fent una ullada. Sobretot One Piece, el Bola de Drac, l'Arale també, o sigui, el Doctor Slump, un que es diu Hockey, també que és infantil, aquests són els que més demanen. Tinc el pa de Sant Jordi, les galetes, tengo moltes tartaletes i culam de chocolate. La verdad que hemos hecho bastante variedad para que podáis disfrutar una buena diada. Tengo también un libro de On va ida a Sant Cugat y bueno, un poco de variedad de dulce y el pa de Sant Jordi tradicional durante la semana. Bueno, las galletas se preparan con bastantes días de anticipación y bueno, las tartaletas y el dulce es del día, pastelería del día. Soc voluntària de l'AFA, Associació de Familiars amb Malalts d'Alzheimer, que els oferim el respir, els cuidem, perquè les famílies tinguin unes hores en què puguin fer les seves coses i nosaltres ens encarreguem de vigilar-los, juguem amb ells, cantem, juguem al bingo, fem moltes coses. Llavors, avui estic de voluntària a la paradeta que tenim per recollir fons per l'entitat. Aquesta rosa sí que és veritat que val 10 euros, que potser a molta gent li pot semblar cara, és de Rubí, que estan cultivant de la Font del Ferro, és una associació de disminuïts, que tenen el seu propi cultiu de roses. Llavors nosaltres les hem fet portar cap aquí i les venem a 10 euros, perquè 5 és la rosa i els altres 5 són per l'entitat. Així és que és una finalitat per ajudar-nos i ajudar l'entitat, que bona falta ens fa. Que gaudiu d'un dia meravellós, un dia esplèndid, que és el millor de l'any, i que sigueu feliços. Ah, doncs des de Cal Temerari, com cada any hem muntat la nostra paradeta, tenim llibres i aquest any també tenim roses en col·laboració amb el Sindicat de Llogateres i també podreu trobar doncs, samarretes i altres coses de marxandatge. Tenim alguna novel·la perquè també tenim, o sigui, tenim diverses editorials, però bàsicament ens centrem en assaig i en teoria política. Tenim llibres feministes, ecologistes, tenim, sí, com a novel·la intentem que siguin temàtiques doncs, una mica socials, no? Des de temes LGTBI, feminisme, etc. Des del sindicat estan organitzant les roses, les estan preparant elles i al final doncs, tot el que guanyin doncs, anirà destinat a per les causes, les possibles causes repressives que derivin del moviment per l'habitatge. Recordo que tu vaig dir seria millor així, no sé res, però vull creure que al final s'ha decidit si el fons són la veritat de tot el que ens ha passat. Som la sort de seguir aquí. No, ja està, no? La llibreria està oberta, està en marxa, estem tenint una resposta molt maca per part de tota aquesta gent tan meravellosa i que fa doncs, això 24 anys que acostuma a passar-se per aquí pel celler de llibres i seguim oberts i seguim lluitant i vull dir, no ens rendim.
estan sortint coses molt, molt variades, perquè hem tirat molt de comandes de clients, que els clients doncs, ja doncs, preveient que no estaríem a la parada, doncs, ens han dit, mira, doncs, porta'm aquest o porta'm l'altre. Sí que, clar, doncs, una Eva Baltasar o el Planeta o el Finalista del Planeta, són llibres que cada any per Sant Jordi tenen molta sortida. Però bueno, també està sortint cosa molt, molt variada, molt de dir, va, recomanen el llibre que a tu t'agrada, no? Llavors això és molt maco perquè et permet un tracte que a la parada normalment no pots tenir, però et permet aquell tracte personal amb el client, que és el que ens encanta. Molt, molt especial, i avui estarem tot el dia, no tancarem al migdia, estarem aquí funcionant a tope, i això, doncs atenent a la gent amb el mateix somriure que intentem tenir cada dia. Bueno, hem organitzat com cada any una parada de roses, que mirem que siguin el més de proximitat possible, que no tinguin plàstic, que no tinguin residus. És la Naomi, ve d'Europa, perquè aquí a Catalunya, per desgràcia, només hi ha un proveïdor. I bueno, és per col·laborar perquè la plataforma pugui continuar ajudant els animals de carrer de Sant Cugat, que per desgràcia estan molt desatesos. Tot el que recollim avui va pues, per ajudar, bàsicament per pagar veterinaris, perquè ningú es fa càrrec de l'assistència d'animals de carrer, i els gastos són enormes. Tot i que els veterinaris col·laboradors ens fan preu, però bueno, necessiten recaudar fons. Estem en plena època de cria, sobretot de gatets de carrer, hi ha una explosió demogràfica i no donem a l'abast. I gràcies a Déu sempre la gent de Sant Cugat col·labora molt amb nosaltres i els hi volem agrair des d'aquí tots els anys que ens estan ajudant i ajudant els animals de Sant Cugat. Inomat és una proposta de matemàtiques per a les escoles, on portem a les aules una proposta molt més manipulativa perquè els alumnes puguin construir el coneixement matemàtic i també d'una part molt competencial. Nosaltres estem a Sant Cugat, l'empresa la tenim a Sant Cugat, i avui estem fent aquí una paradeta perquè tenim quaderns de reptes matemàtics per a alumnes de primària i un conte per a alumnes d'infantil, tot relacionat amb les mates. I si venen aquí trobaran tot el que estem oferint avui, i també estem fent tallers de reptes matemàtics. I tant, de fet els reptes estan pensats perquè siguin com un joc per ells i que ells no es donin compte de totes les matemàtiques que estan fent i que estan practicant. És el primer any que estem a la paradeta de Sant Jordi, és el segon any que fem Enigmat, que és el nostre quadern de reptes matemàtics, i sí, jo crec que ja hem vingut per quedar-nos, eh? Home, jo crec que sí. Menjar-te la cara fins que mori.